Ei, molt bones, sóc en Marc Sali, benvinguts un dia més al canal de Nintendo Hype, la comunitat catalana de Nintendo, i avui us porto unes primeres impressions de Clive and Range, un videojoc de plataformes desenvolupat per Dinosaur Bytes i publicat per Numskull, que bé, s'ha estrenat fa recentment, fa molt poquet, i moltes gràcies a Numskull per enviar-nos una versió, un codi per fer aquest vídeo, fer contingut. I la veritat és que fa temps que segueixo aquest joc, ja que m'apassiona, m'agraden molt els jocs de plataformes, estil Banjo-Kazooie, Mario, els típics, no? Els més coneguts. Hat in Time... I bé, és un gènere que en els últims anys, doncs, està com a tenint una renaixença, per dir-ho d'alguna manera. I estic bastant content i... Bé, fa temps que segueixo aquest, entre algun altre també. Tinc bastantes ganes de veure quelcom, la veritat. No l'he seguit tampoc massa, he vist alguns trailers, poca cosa més. I veurem què tal el joc. Sí que el teniu disponible a la eShop de Nintendo Switch i també teniu disponible en físic una versió, em sembla que normal, del joc. I una versió col·leccionista amb unes xapes o alguna cosa per l'estil. Lo típic que fan Numskull, no? Si teniu alguna edició seva... com la del Deadly Premonition, me sembla que van treure, l'Origin... El Battle Axe també em sona... Crec que es deia així, Battle Axe. I algun altre també, el Holy Potatoes, crec... Doncs ja sabeu més o menys què esperar, no? Molt maques les edicions, i un preu bastant bé. Veurem el joc. De moment comença a agafar una miqueta de... mal rotllo. Amb els furros aquests. Tocarà el piano. Laf! Anem a veure. Mare meva, què voldran fer amb la nevera? Tinc por. Molta por. El següent matí... Molt bon joc azul, això de començar dormint. Maleïda pel roja. A veure... De moment, bastant simple tot. Gràficament normalet. Miraré a veure la versió d'ordinador i de més, a veure els gràfics com es veuen. Perquè és que no sé si és cosa de la consola en si, de la Switch, o que... està inspirat en jocs més clàssics, potser han volgut tirar més... la simplesa visual. Què he vist? La finestra oberta i algú ha sortit! És el que estira el Mario, allò? A la princesa Peach? Oh! La Mario pel·lícula. Dios, s'han matat a la meva germana. Li passa la boca. Sí, home. Sí que dibuixa bé. Dibuixa bé i amb baixa resolució. Fan por els ulls tan detallats, per favor. Semblen personatges del Five Nights at Freddy's. Oh! Adéu. No me'l baratis menjar, home. Que va cara ara de més el cereal i tot això. Està inspirada en la Sami, com se digui, la del Pants Wars, la tia aquesta, no? La roba i el cabell, no sé, m'ha recordat. Amb la xapa i tot. Què és això, nena? No estic entenent res. Què fa?
Molt bé. Fan molta por aquests personatges, tio. Puc comptar els polígons dels dits amb una mà. No entenc res, perquè ara tenim nosaltres la nevera. Dino Survives, ja he dit, són els desenvolupadors. Clive and Range. Cleveland i... no sé, Palanca o com se digui. Brem, creu, o més. Mira, me cobren per fer servir el menú. Això és estil... Electronic Arts. Anem a veure, opcions que hi ha. Partida. Cronòmetre de partida ràpida. Han traduït speedrun com a partida ràpida? Jo ho hauria deixat speedrun. O cronòmetre, tal qual. A veure, idiomes. Pensava que estava en Comic Sans per un moment. Anglès, francès, alemà... Portuguès... De Portugal i de Brasil. Això sembla coreà, japonès, xinès, xinès... O no ho sé, ni punyetera idea, imagino. Neerlandès, espanyol i no hi ha català. Oh. Ser trencada, si us plau, no heu traduït el Cleveland i la palanca, com collons se digui. Sorra, partida. Ja ho hem vist abans. Nova partida. Compte, si comences una nova partida, sobrescriuràs l'arxiu de guardat d'aquesta ranura. Sí, només vaig mirar el tutorial, a veure què. Per fer-me una idea. Mare meva, la nevera, que callem! Carregant. Sempre que, que veig això penso, cagando. Tarda una miqueta, la veritat. Espero que sigui només... Hòstia, vale, va. Res. Parlo per parlar. Vale. Bani i... Aquí tenim el Overworld, que me recorda molt al... Què passa, Clive, Clive, Clive? Vosaltres dos, si necessiteu repassar els moviments avançats, doneu un cop d'ull a la seva orientació que us heu preparat. Si no, endavant amb la pròxima era. Pots callar? Merda. Perdona. Hòstia, flota molt. Get fucked. Oh, el soroll. What the fuck? Pam, pam, pam. Mare meva. La càmera oculta. Flota molt quan saltes. No! M'ha xuclat. Els buits d'aquest tipus poden salvar con un solo salto? Los huecos de este tipo se pueden salvar con un solo salto. ¿Han fet servir Google Traductor? Cuanto más tiempo lo mantengas pulsado, más durará el salto. ¿Qué? ¿Los huecos de este tipo se pueden salvar? Google Traductor a tope. Los huecos más anchos como este no se pueden salvar con un solo salto, pero por suerte podemos hacer un segundo salto en el aire. Volum de la música. Esto es lo que puc tocar de l'àudio, perquè l'àudio mixing està una miqueta al pou, eh? Està la música fortíssima, no? Comparat amb lo de més, si no... És a dir, quan salto falla el ha... Les petjades també, no sé, l'àudio està una miqueta com el pou. No, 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 no. Ah, vale. Este hueco parece demencialmente ancho. No quería hacer la traducció, col·lega. Pero creo que podremos salvarlo sprintando y haciendo un doble salto. Com s'esprinta, tio?
No entenc res. Vale, hi ha el salt aquest al costat. A lo Mario Sunshine. Yahoo! Això de agafar les gemes aquestes o el que sigui i que surti el numeret és molt Spiro, eh? Això és molt Spiro. I el que deia, el hub, la zona principal, on tries el nivell i tal, allò m'ha recordat molt el Crash, el Wrath of Cortex, però un munt. Vale, aquest atac molt Banjo també, atacant amb la pobra Kazooie. Nancy ha equipado nuestra mochila con un sistema de radar, que se surt el text, detector de relojes, actívalo, botón arriba y debería señalarnos el reloj más cercano. Mare meva. B, B, I. B, B, I. Vale. I... Li què fa? Vale. Res. Vale. Hòstia, els controls, per favor. Mare meva, és horrible. Oh! Mare meva! Que m'ofego? Que m'estic ofegant! És horrible de controlar això a l'aigua! Mare meva! Tio, el Mario 64 ho feia millor. Oh! Verge santa. La càmera pot anar una miqueta més ràpida? No? No em deix? Oh, hi ha primera persona, per què? Ah. Ah. Vale. Mira el dibuix. Sembla un dibuix del Mic. Creo que vamos a necesitar abrirnos paso a lo largo de esta aventura. Soy súper elástico. ¿Qui m'està parlant, el Wrench? M'estic parlant a mi mateix? Com en tercer... No ho sé, tio. Descansi en pau. Com s'ha corret? Amb la L. Mira com corro, nen! Sembla el Sonic, no? Com allà! Flota tant al saltar. Mira, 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 mira. Speedrun! Oi, l'he cagat. Bueno, re, ni cas. Almenys ja sé com s'ha corre ara. Jo! Vale, on puc anar? Aquí està tenint orgasmes. Què hi ha aquí? Corre, corre! Clive! Cleveland! Yes! Boy! Mare... Que m'estan tirant merda. Com allà. L'ha donat? És a dir, he fet un... Lo maté, morir. Dios, no m'agrada aquest salt. Uf. És com molt lent. Algú s'està fent una tremenda... Plunkers Bad Breath Day. Molt bé, una referència al Conkers. Barry Planter, Harry Potter, Froggy, Babsy, Taken, Wally Kang Karting, no sé què és, Little Stu... Hòstia, el padrino. What the fuck? Estan fent servir la mateixa tipografia, això que són Oreos. Oreopas. Això? No ho sé, tio, hi ha McNuggets! He quedat enganxat? Vale. Dios.
Mare meva. Corre, corre! Cleveland! Oh, no puc tirar. Oh, que va sol! I és aquesta meravella... No va tan ràpid, eh? Com perquè no pugui moure'm. Merda, tio! I això de què són referències? Man, frame rebooted. No en tinc ni idea ni m'interessa, la veritat. Oh! Que nasty! Mare meva, sona retro. Però t'ha vingut, no? La pata de referències i de furros, tot aquest joc. No, he vingut d'allà, crec. Mira, una 64! Corre, especula-la! Més referències de furros... Com m'arribis a donar? Ràpid! A la peixera! Representa que és la meva habitació, per què hi ha en aquest cop? No sé, tio. Oh... No m'hi puc ficar. Què és això? Estic agafant coses... Ara me va arribar ahí. Total del mundo. Però que no hi sóc ja. Qui està donant cops? Ha vingut la policia a casa meva o què? Puta, els Mossos aquí. Què? Què ha passat? Vale, aquest deu ser el primer món. No? El entenc, perquè sembla ser el més bàsic, també, o sigui que... Sembla. I re, pajolera, i deia, i començo a tenir una miqueta de... Por. Bani i... No sé, tio. Vale. Ground Bound! I ja està. Piedra antigua encontrada. Cariño, he encogido al simio. ¿Eh? ¿Qué simio? Si son un gunill. Ah. Estava donant i no feia res. M'has trobat. Sembla que no necessites que et digui que pots parlar amb la gent pressionant X. Ah, i... Ratlles amarilles. Som-hi. M'escalar. Vale. Puc escalar això, que sembla una canya. Dios, què està passant? Puc veure sabó? Perfecte. Els videojocs són cultura. No! M'he equivocat de botó! Torna a escalar la canya. Qui s'està fent tremendes llonganisses, tio? Molt bé. Oh, pizza, dios, una fantasia. Fantasia masculina. Molt bé. La primera de muchas mentides, la segona! Sumo que estas piedras de Aucus son... poseen un gran poder aquí y tal, que el Doctor D. ¡Doctor Dick! Toma ya, gol. Dios, això ha de ser el fetitxe d'algú. Mare meva, el modelat. Mare meva. No hi ha forat, aquesta sabata és una miqueta rara, eh? Crec que costava més fer el modelat així, que estigués com a tancat, que deixar-ho obert. Però vale. Lo del ketchup, què és? Una missió secundària o què?
No entenc res, la veritat. Pots parar ja de sonar? Gràcies. Se queda els rellotges. Està marejant una miqueta la càmera i el framerata. Per què hi ha oreos per tot arreu, tio? Que guarra, no, la penya? On ets? S'ha tancat? Què et passa, tu? Hola, joves, podíeu ajudar-me? Estava ensenyant els meus fills a volar quan aquesta horrible elixir púrpura m'ha danyat, m'ha fet mal l'ala. Si els trobeu, podeu dir-li on sóc? Us recompensaré per la vostra amabilitat. Mare meva, i ara la càmera es fica en moda 3D. S'hi ha de poder arribar, eh? Ole! Yeah, boy! No hi ha res aquí al darrere. Va. Aquí hi havia algo. Què és això? Vale? Jo us mataré algú. Oh, m'havia fet il·lusions. Dios, tant de bo ficar-m'hi aquí dins i explotar. Què són això, dir? Ah, l'elixir. Yahoo! I aquest qui és, l'escrobimbo aquest? Sóc un mestre de les plataformes. Toma allà. Oh, ara sí que he matat algú. Canella en rama! Ah, no, cafè. Cafè... Café de México de la calavera. Té de celeste. Què dius? Què li ha passat al monstre aquell, tio? Aquest sóc jo, aquí, un muñeco. RIP! La reacció de Mayer, no entenc res. Una miqueta trencat el joc, me diuen. Vale. Què he de fer? M'està sonant el rellotge! Per favor, pareu ja, stop! Em puc ficar dins, que cutre, tio. Me'n queden 3? Mare de Déu, senyor, tio. Què hi ha aquí? Pizza. Deliciosa. Ah! M'he fet mal! Compte, alguns enemics són molt sigilosos. Normalment podràs saber quan estàs a prop pel soroll de les pistes contextuals. De... dissonància ludonarrativa! Pensava que era una visa. Hora d'anar a eBay. Això entenc que em fa mal. Oh, shit! A dalt. Dios, on sóc? El meu sofà, el meu tresor. Això deu ser un punt de guardat. Hola, sóc jo, la senyoreta Evidència. Evident, no sé, tio. Vale, sí, és un punt de guardat. Sóc un avanç? On sóc? Mira, que sembla un personatge de Madagascar, tio. Toma allà. Això? Tinc una clau. Parece que l'han cerrado. 5 claus?! Però si no hi ha ni un candau, no n'hi ha ni un, si és una combinació. M'endú
De la Play. De la Play 6. Tinc dos ara. Broken. Estic trencadíssim ja. Ai, que em caic. M'agrada això que et puguis tirar així com en plan... Com es deia? Black Ops. Black Ops Zombies. Ja. Wolfen Dive. Uala! Que està fort el momentum. Vale. És veritat que puc córrer, ara me'n recordo. No, el sofà no, que no marxarà. Això és molt petit com per fer-me mal. Ah! Mare meva, tio. Estic agafant rellotges. És una miqueta... Cutrillo el joc, per no dir-ho d'una altra manera. I la versió de Switch és una miqueta dura. Bueno, en realitat, crec que els problemes que hi ha de control i de més afecten a totes les versions, si no només a Switch, o sigui que... Dic que la versió de Switch és una miqueta dura. No sé, la càmera va com a molt... lenta... El moviment de saltar és una miqueta... també lent. No sé per què m'ha donat, però va. Vaja, doncs... No hi veig res més. Eh? Una altra vegada, que estem fent servir assets que dona gust. Col·lega. Clive, Cleveland. Cleveland en català com seria? Puc pujar aquí al radiador? Climent. Climent. Climent i... no sé, tio, palanca. És que és molt, molt bon joc a subir. IndyCar, Super IndyCar, aquest joc el tinc a Steam. Ja està. Teta de... ah, no, tela de problemes. Ui, que marranot el joc! Dios, pensava que em queia. Hi ha algú més per col·leccionar? Hòstia, hi ha un munt de rellotges i coses rares d'aquestes. Això puc pujar? Per què fiques això si no hi puc pujar, tio? El soroll de les petjades podria tindre menys resolució? Mare meva, que surto volant. Ah, me cremo el cul! Ja va, home, ja va. Vejam. Què hi ha aquí? No, el llapis, no puc... Quins, però... Ah, que són les petjades! Però qui són aquests cops? Estan... algú s'està donant... rebentant la paret o alguna cosa, tio, i sóc jo. Oh, no! Uix. Una clau. No sé com ho he agafat, però bé. Em val. Oh, sí. Som-hi. Sí, és un checkpoint! HLS. Molt sutil, eh? S'han copiat la HLS. HLS patrocina Nintendo Hype. Para de sonar. Scrubex. Què he fet? Ho he inundat? Mare meva, he inundat tot!
estic fent? No, no ho puc treure? Ara has quedat tot inundat perquè sí, bueno, però vale. Ni al temple de l'Ocarina, de l'aigua. Bé, em sembla que trobaré la última abella i... Blech, de muffins! Bueno, millor que de muffins que de coco. Blech, que asco. Pizza de pepperoni. Hi ha alguna cosa allà baix. Pastís... Poca cosa més, la veritat. Gràcies, Bob Esponja. No... Estic al pou. Mare meva. La música està bé, això sí. Això sí que els hi dono. Els controls una miqueta... lents... Els nivells, per ser el punyetero tutorial, això és enorme. Per què no me'n recordo de córrer? Mira, hi ha una moneda. Mare meva, pots... Això sí, el control de nedar és horrible. Mare meva, que m'ha mogut jo! Hòstia, tio. Ajuda, que m'ofego. Yahoo! Està bé el joc, però la veritat no... Si costa més de 30 euros, no el pilleu, no? És decent, però vaja. Tenint el Hat in Time per uns 20 i pocs, que l'he arribat a veure amb física de Switch, a més, se'l recomano molt més. Sobretot a ordinador, que teniu el... Steam Workshop i mods i cosetes, val molt la pena. Teniu ganes d'un joc de plataformes 3D clàssic, aneu a pel Hat in Time, però sens dubte. També us recomano, de fet, a la Switch i a la més consoles, el... Ara no me'n recordo el nom. Com es diu? Rise of Fox Hero. Joc català, si no m'equivoco. I en català, tot i que la traducció està una miqueta trencada, almenys a la Switch. Tot i que ja em va veure estar parlant amb el desenvolupador, molt majo el noi. Doneu-li un cop d'ull a Rise of Fox Hero, que el noi s'ho ha currat molt, la veritat, i... està treballant per millorar tot el joc, i és entretinguidíssim per 5 euros. Tot i que la versió de Switch no vagi super, super, super fina en quant a rendiment, el joc en si no deixa de ser molt entretingut, duració molt bona, divertit, i això, per uns 5 euros que em sembla que costa, català i en català. Què més? Doneu suport, per favor. Per a tots el joc és bo. En aquest cas és una miqueta mediocre aquest. El que la fan gureig. Almenys pel preu que crec que ha sortit, a uns 30 i algo, o fins i tot 40 em sembla, una miqueta dur. Això què és? Això que és per sortir? Tot sigui per escapar del maleït ring, ring, ring constant. La veritat és que els efectes sonors del... La banda sonora està molt bé, però els efectes sonors fan una miqueta de pena. I el tema gràfics, bueno... Sé que és Nintendo Switch i de més, però es podria estar una miqueta millor, especialment quan hi ha jocs que es veuen bastant bé. I rendiment molt millor, oi? No diré que un equip indie tingui els recursos i de més dels...
que Activision amb els Crash i Spyro, però... Ja pots callar. Toma, toma, toma. Assetjament. Això seria intrafamiliar, no? La meva germana gran representa. Que no t'estic fent res! Literalment! Per què sona aquest soroll? No sé, tio, m'estic ratllant ja molt fort. Bueno, doncs, primer nivell fet a mitges. Ja hem vist el que deia això, és... Per què? Per què brillo la boca? Com és que en sec... Ah, vale. Perquè em vaig donar compte que canvies com a de roba, depenent del nivell, perquè cada nivell està ambientat en una època diferent. Ara estic com a Londres, no? Representa... Soc Jack el Destripador, o Clive el Destripador, o Climber el Destripador. Ara aquí me fiquen un barret diferent, no sé ben bé per què. Sembla que és idèntic. Mare meva, això és racista. Oh, aquest me mola. Aquest me mola molt. Dios, aquest també! Let's go! Dios, això és extremadament racista també. Perquè sóc un pirata. Sembla un paio xinès aquell, no? Sembla allò... Il maestro del kung fu. Oh, Papa Noel! I aquí, normal. Para de cridar! Mare meva, per favor! Bé, crec que ja puc deixar les primeres impressions del joc. Entenc que ja us heu fet una idea, més o menys. Ai, què estic fent? Estic rebentant l'ordinador. Crec que ja us heu fet una idea, més o menys, del tipus de joc que és. Joc de plataformes... Controls. A veure, s'ha entretingut divertit, tot i que hi ha alguns problemes de controls. És a dir, és una miqueta lent. Si es pogués fer que la càmera vagi una miqueta més ràpida... I el salt no sigui com a tant... No sé, sembla que estigui a la lluna. Si el van actualitzant i millorant cosetes així, afegint opcions noves i sobretot el tema gràfics i rendiment, ni que sigui una miqueta, no demano molt, però una miqueta, sí que no hi veig res molt greu. De fet, preferiria que arreglessin tema d'errors, perquè quan vaig acabar... Em sembla que s'havia quedat pillada la música. És això, no? Els efectes sonors estan una miqueta regular, per no dir bastant. Música està bé, dins del que hi cap. I sí que hi ha alguns errors, rotllo glitches i demés, que també s'haurien de mirar. Però bé. És un equip petit de desenvolupadors, entenc. De cap i a la fi el joc és indie. I ja aniran solucionant cosetes, entenc, també. I espero que us hagi agradat, i si us interessa, doncs... Podeu donar-li un cop d'ull a la llista, a la fitxa de la eShop. I si voleu de debò un joc de plataformes d'aquest pal molt bo per la Switch, Hat in Time. Ja és bastant conegut, però si encara no el coneixeu, de debò doneu-li un cop d'ull a Hat in Time. I el que us he comentat de Rise of Fox Hero, molt baratet, català i en català. I... És més, a Intel High també hi trobareu una llista de jocs en català, si entreu a la nostra pàgina web. I allà podeu buscar jocs de plataformes o qualsevol altre gènere que us interessi. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu! Me'n vull acomiadar... d'aquesta. Adeu!